Quan es va trucar el David per dir-me que l'havíeu escollit com a camisador de l'altre, em va fer molta il·lusió, perquè jo em pensava que respecte a les portades que vam fer no em volia tornar a veure més. Sempre hi ha hagut una vinculació molt especial meva amb la colla, però no t'ho vols dir perquè sempre que jo he demanat a la colla alguna col·laboració o alguna cosa, sempre ha estat una colla oberta, participant amb els estudis que s'han fet, amb el projecte del CAS, etc. I per tant, és una colla que us sento molt proper i portar avui aquesta camisa aquí em fa molt de il·lusió. Moltes gràcies. Gracias. Es un honor para mí.